Per fer-vos mecenes de Rafel Dalmau Editor a través de l'aixeta, heu de seguir els passos següents. Busqueu al vostre cercador dalmaueditor.aixeta.cat o escriviu l'adreça directament al vostre navegador. Dins la nostra pàgina hi trobareu la portada, amb les publicacions exclusives pels nostres mecenes, així com diversa informació del vostre interès. Premeu la pestanya Subscriu-te a dalt a la dreta. Podreu consultar les diverses modalitats de mecenatge. Hi trobareu la subscripció bàsica, una específica dels episodis de la història, la subscripció general i l'estel, així com l'opció de fer una aportació a la vostra mida. Un cop heu escollit la subscripció que més us escau, haureu de crear un compte a l'aixeta amb les vostres dades personals o accedir-hi si ja n'hi teniu un de creat. No us oblideu de llegir les condicions d'ús. Un cop fet això, només caldrà introduir les vostres dades de pagament a través d'una targeta de crèdit o de dèbit. Ara només us falta confirmar la subscripció. Al cap de poc rebreu un missatge nostre a través de l'aixeta, en el qual us demanarem l'adreça on voleu rebre les vostres recompenses. Un cop fet això, només us faltarà rebre les recompenses i gaudir del material exclusiu. Podeu consultar en qualsevol moment la vostra subscripció a través del menú de l'aixeta. Moltes gràcies.